Bona tarda, els saludem des del port de Vilanova i la Geltrú. En aquest migdia ja hi ha començat l'espectacle que acompanya les regates preliminars de la Copa Amèrica de Vela. Seran quatre jornades en què Vilanova no serà només la capital del Garraf, sinó també la capital mundial del món nàutic, amb un esdeveniment amb molt seguiment mediàtic que tindrà la seva màxima expressió l'agost de l'any que ve a Barcelona. El port i la ciutat llueixen avui, en aquest dijous, de sol i calor, preparats per rebre milers de visitants fins diumenge. Què tal, com estan? Doncs ara ho veien en imatges, un dijous fantàstic per començar aquestes quatre jornades preliminars de regates de la Copa Amèrica de Vela. I el saludem, el Xavi i jo. Xavi, com estàs? Hola, Mita, molt bé. Doncs a punt, tot llest. Són quatre dies que han de ser molt especials, que comporten moltes setmanes i molts mesos de preparació, alguna angoixa, certa controvèrsia també, però ja la tenim aquí i, evidentment, estem llestos i no hi podíem faltar. I tant, tant avui com demà els acompanyem des d'aquest meravellós emplaçament del Club Nàutic de Vilanova, que és també, Xavi, una peça imprescindible en tot aquest engranatge que ha fet possible l'organització d'aquest esdeveniment. Bé, és la seu del Village, que és un dels grans punts neuràlgics de Doblegat, i a part és des d'on estan els iots dels jutges, dels àrbitres i les seus també dels principals equips. Anirem descobrint, desgranant com funciona la Copa Amèrica, els equips que hi participen i també tot el que significa per una ciutat com Vilanova i la Geltrú. I tant, un esdeveniment que la ciutat, el propi ajuntament, doncs concep com una gran finestra al món. Doncs és aquest spot, aquestes imatges que ens il·lustren una mica com es vol vendre Vilanova, com es vol vendre aquesta prova que, com dèiem, Xavi, és un dels esdeveniments esportius a nivell mundial amb més seguiment, eh? Segurament a nivell televisiu, per seguiment, també perquè no significa només un cap de setmana o una cita, sinó que es reparteix al llarg de molts mesos amb aquestes regates preliminars, la primera de les quals és aquí Vilanova i la Geltrú, després n'hi haurà una altra a l'Aràbia Saudita, una darrera a Barcelona, hi haurà unes sèries definitives i a l'hora de la veritat, si l'octubre del 2024 Barcelona decidirà qui és el nou guanyador d'aquesta America's Cup, d'aquesta 37a edició, però això no significa, evidentment, que no estiguem parlant de números enormes, d'una inversió a nivell mundial que segurament està en el podi dels grans esdeveniments. Doncs ara fa ben poca estona, aquí al darrere d'on ens trobem nosaltres, a la plaça del Port, Xavi, hi ha ubicat el Village, que ja s'ha inaugurat. Aquest Village vol ser una mica el centre neuràlgic de tota aquesta activitat paral·lela que generarà també aquestes quatre jornades de la Copa Amèrica. Anem a conèixer una mica millor aquest espai, que és accessible a tota aquella gent que vulgui seguir també aquestes regates amb diversos serveis. Anem a veure una mica com funciona i com han estat aquests primers minuts d'obertura. El Race Village és un dels punts de la Copa Amèrica per on passaran més coses fora de l'aigua. Què és el que hi ha en aquest espai d'aquí? Doncs una secció, una part gastronòmica, una zona per descansar, també una pantalla per veure les regates i en aquell escenari hi haurà entrevistes a diferents vilanovins amb una forta relació amb el mar. Seran entrevistes per conversar sobre patrimoni, pesca, innovació i esport nàutic amb personalitats com el biòleg vilanoví Gonzalo Giribet, també la cap del Servei Municipal de Medi Ambient, Gemma Roset, per parlar del projecte de captació de dades per prevenir fenòmens del canvi climàtic, però també participarà l'Associació Esportiva Iaguts o l'expert en seguretat aquàtica Ramsès Martí. A part d'això, també es podrà seguir l'opinió de diversos analistes de la competició i entrevistes als regatistes. En l'àmbit gastronòmic, durant tot el dia es podrà gaudir de diversos plats de la cuina local, com el xató, i es podran tastar vins del territori. A la tarda hi haurà actuacions musicals diàries amb diversos grups, com la banda Mestre Montserrat o Inxa Brasband. En l'àmbit cultural també hi actuaran els bordegassos, els falcons i algunes banderes de les comparses del Carnaval. L'àrea total del Race Village de Vilanova de la 37a Copa Amèrica és de 14.400 metres quadrats i serà un dels millors espais per veure les regates amb tranquil·litat i gaudint de la gastronomia i cultura vilanovina. Preparats.
Molt bé, doncs tot això és de forma resumida el que podrem trobar en aquest Race Village, aquí a la plaça del Port, al centre neuràlgic d'aquest gran esdeveniment a Vilanova i la Geltrú. Però pel que fa al vessant esportiu de la prova, sí que és veritat que fins avui no comencen els entrenaments oficials, però que ahir els equips ja van poder començar a fer un tastet a l'aigua, Xavi? Bueno, és important, no?, perquè avui és veritat l'única jornada d'entrenaments oficials i perquè al final les regates que començaran a decidir coses ja són demà, dissabte i el diumenge. El format de competició ja el coneixem, repetint, després dels entrenaments que dèiem oficials que ja es faran avui mateix, a primera hora de la tarda. Demà podrem anar veient imatges. Com dèiem, els 6 equips que hi participen miraran de començar a estar en contacte amb el mar, amb la zona. Recordem que és una zona àmplia que arrenca i que es podrà veure fins i tot des de la sorra, des de la platja de Ribarroges, a una vista d'uns 500 metres i, com dèiem, regates preliminars que arrencaran amb espectacle, perquè són regates de flota, és a dir, tots contra tots, els 6 equips competeixen contra els mateixos 6 equips des de la línia de sortida i aniran agafant posicions. Hi haurà 3 regates en format flota demà mateix, 3 més el dissabte i 2 més el diumenge. Dels equips que n'acabin agafant més punts, el primer classificat n'agafa 10 i el darrer 1, i així es van repartint de manera descendent, els 2 millors s'acabaran enfrontant en una regata en format mar race, és a dir, 1 contra 1 match race, el diumenge a la tarda. Tot això per decidir qui serà el campió d'aquesta primera regata preliminar de Vilanova i la Geltrú, com dèiem, en una competició que és històrica, que ens n'hem d'anar fins al segle XIX per conèixer d'on neix i que, evidentment, hi ha al darrere moltíssima mística. La història de la Copa Amèrica remunta a l'any 1851. Durant l'Exposició Internacional de Londres es va programar una regata on hi van prendre part 14 vaixells del Reial Esquadró de Iots londinencs i la goleta Amèrica que representava el New York Yacht Club i que va guanyar aquella primera edició. A partir d'aquell moment, el repte va portar el nom de la Copa Amèrica en referència al primer guanyador. Al vencedor se li va atorgar una gerra de plata valorada en 100 guinees d'or que des d'aquell moment s'ha convertit en el desig de tots els equips participants perquè passa a mans del guanyador de cada desafiament. El 1870 es va celebrar la primera defensa del trofeu a Nova York i va ser defensada durant 25 edicions amb èxits pels vaixells del Club de Iots de Nova York fins que el 1983 el va perdre davant de l'Austràlia II. Barcelona acollirà l'any vinent la 37a edició d'aquesta prova on els 6 equips participants voldran endur-se aquesta gerra de plata. Abans de la prova de Barcelona, els equips prenen part en 3 proves preliminars, la primera de les quals se celebra aquesta setmana a Vilanova i la Geltrú. Molt bé, doncs hem fet una mica d'història, hem vist tota aquesta clàssica, no?, que porta darrere aquest misticisme que hi ha darrere aquesta prova, com deia el Xavi, però ara volem veure també els apartats més pràctics, no?, perquè abans ho dèiem, organitzar tot aquest engranatge en uns pocs mesos en què Vilanova i la Geltrú doncs, ha hagut de desplegar tot un dispositiu molt transversal a molts nivells, no ha estat senzill. Aquest matí ha estat una mica la prova de foc de tot això que els hem anat anunciant al llarg d'aquestes setmanes, especialment pel que fa a l'aspecte de la mobilitat i concretament el passeig marítim, perquè, com saben, al llarg d'aquestes 4 jornades de regates, tota aquesta façana marítima quedarà restringida, a l'excepció doncs, dels veïns o d'alguns serveis puntuals, a l'accés del vehicle privat, i això comporta doncs, algunes modificacions de trànsit. Per això era tan important quan comentaves el Race Village, perquè és un dels punts que sí pot trepitjar la gent, que de fet està fet per això. N'hi ha d'altres, especialment aquesta platja de Ribarroges, que, com dèiem, és un punt des d'on es podrà veure primera vegada la història, que des de peu ferm, des de terra, es pot veure la competició, que es veurà lluny, però es veuran els moviments d'aquests espectacles que són el que en diuen, no?, la Fórmula 1 de l'aire, però sí que és veritat que com hi ha molta restricció, és important saber com ens està afectant tot això. I tant que sí. I hem anat aquest matí, de fet, a aquesta platja de Ribarroges, encara no hi havia massa ambient, però n'hi haurà les properes hores. També amb 2 pantalles gegants que, com en el Village, doncs permetran seguir en directe aquestes regates. Anem, que ens ho explica de seguida el Jaume Inglés, i veurem com ha estat aquest primer matí de regates a Vilanova i la Geltrú.
La façana marítima de Vilanova i la Geltrú està dedicada plenament ja a la celebració de la regata preliminar de la Copa Amèrica de vela. El passeig, com veuen, està restringit al trànsit de vehicles privats, amb algunes excepcions. Els veïns podran arribar a casa seva. L'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú ha habilitat 5 aparcaments a la perifèria, a la Ronda Europa, a la Ronda Ibèrica i també cap al parc comercial, connectats a la platja amb un bus llançadora. La recomanació pels residents, pels vilanovins, és anar a Bajamar a peu, en bicicleta o utilitzant el transport públic. El barri de Mar ja no s'ha despertat igual avui. Helicòpters sobrevolant el cel vilanoví i anades i vingudes de persones implicades amb la Copa Amèrica han canviat la dinàmica de la façana marítima. Ho han notat sobretot els que hi passegen sovint. Jo normalment vinc aquí al dic de Ponent perquè és l'únic lloc d'aquí que poden estar els gossos, que hi ha unes escales que baixen del dic, i es poden banyar tot l'any aquí. I després, a l'altre dic, el que surt de la bocana del port, també està tallat completament, no es pot passar per allí. I és la diferència que hi ha. I luego hi ha molts estrangers per aquí, exacte, amunt i avall. Yo trabajo en el World Trade Center y cerca hay el lab de Emirates, entonces ya he empezado a informarme más sobre el evento y he cogido la ocasión para llevarme a mi padre hoy. Eso. ¿Solo hoy estáis de momento? De momento solo hoy. Mañana y pasado a lo mejor volvemos para ver las regatas. Els que volen aprofitar aquesta competició esportiva per fer l'agost, ja en ple setembre, són els restauradors de la zona que confien que aquests 4 dies els serveixin per allargar la temporada. Perquè la veritat, aquí al passeig, quan s'acaba, quan comença el col·le, per dir-ho d'alguna manera, que ja hem ben picat, treballant lògicament els caps de setmana, però els dies cada dia pues, no fem res. De fet, quasi tanquet tots, perquè no hi ha feina. Nos han contratado para este fin de semana, que está lo que es el campeonato de vela, ¿no? Mundiales. No sé yo si es mundial, pero creo que es la primera vez que están haciendo aquí en Vilanova y han generado puestos de trabajo para nosotros este fin de semana. Y esperamos que trabajemos mucho, la verdad. També hi ha establiments que han tancat aquests dies al públic. És el cas de la Daurada, que acull el centre de premsa i també convidats a les seves instal·lacions. Aquí és on nosaltres, l'organització de la Copa Amèrica, en aquest sentit, doncs, rebrà els seus convidats a l'Hospitality, que doncs, estaran doncs, amb la possibilitat de veure in situ i a molt poca distància del camp de regates el que serà doncs, la competició. I després tenim també doncs, el Media Center, la nostra pista central, doncs, s'ha transformat doncs, en una gran sala de premsa on, a més de la roda de premsa no, inicial, doncs, també doncs, estaran tots els mitjans de comunicació, més de 80 mitjans nacionals i internacionals acreditats. En Itàlia la Copa Amèrica è molto seguita ed è il più grande pubblico del mondo, quello italiano, come numero. Perché l'Italia continuamente partecipa da tanti anni, è un po' come la Nuova Zelanda, c'è una passione molto forte. És un dels molts espais on s'hi poden trobar voluntaris que col·laboren aquests dies en el bon desenvolupament de la regata preliminar de la Copa Amèrica de vela a la ciutat, com és el cas de la Judit, una de les 350 persones voluntàries aquests dies. Pues tota la moguda i l'organització que hi havia, i el mar sobretot, i perquè també estic molt enrolada en el món nàutic, i bueno, va ser veure-ho, vam passar pels grups i no m'ho vaig pensar, vaig dir, m'apunto, perquè veure des de dintre, pues és un privilegi, més visquent aquí. La capital del Garraf presumeix de ser el primer lloc on el públic de la Copa Amèrica podrà veure la competició des de la costa. En tot cas, la ciutat té instal·lades diferents pantalles per seguir la regata també des de la mateixa platja de Riba-roges. Doncs ara ho sentíem en aquest vídeo que deien hi ha molts estrangers i és que realment hi ha molts visitants. Hi ha prevista una mitjana d'unes 10.000 persones per dia a Vilanova i la Geltrú al llarg d'aquestes 4 jornades de competició.
I una de les persones que ha estat capdals en l'organització d'aquest esdeveniment i de tota aquesta moguda, Xavi, que ara sí, sentíem també en el vídeo, és el Xavi Socias. L'hem escoltat per activa, sí, per passiva, ha donat explicacions de tot tipus, no? Ha arrencat. Sí que és veritat que ha estat el gran nom propi, no?, d'aquestes darreres setmanes, sobretot per posar cada cosa a lloc, perquè és el que dèiem, l'impacte que té sobre una ciutat, qualsevol, i també Vilanova i la Geltrú, és com perquè vagis amb molts punts, no?, d'atenció. Doncs hem volgut parlar amb ell, amb el Xavi Socias, perquè ens expliqui una mica, ara que la cosa ja ha començat, com ha estat, com s'ha gestat tota aquesta organització, tot aquest complex engranatge tan transversal que ha fet possible l'organització de la Copa Amèrica a Vilanova i la Geltrú. Amb ell és l'Elisabet Rovirosa i ens ho expliquen tot plegat. Bona tarda, Mita i Xavi. Som a la plaça del Port, és el Race Village d'aquesta regata preliminar de la Copa Amèrica aquí a Vilanova i la Geltrú, i en volem tenir alguns detalls, especialment, no, del que ha suposat logísticament l'organització d'aquest esdeveniment esportiu aquí a la ciutat durant tots aquests darrers mesos. Per a fer-ho, ens acompanya en Xavi Socias, és el coordinador de la Copa Amèrica aquí a Vilanova. Xavi, bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos. Ho dèiem, no? Es feia públic el mes de març que Vilanova acolliria aquesta regata preliminar. Quins han estat els reptes de la ciutat, no?, a l'hora d'organitzar un esdeveniment d'aquestes característiques? Bueno, doncs, bàsicament, els reptes de la ciutat ha sigut enfrontar-se i assumir un repte que no hi havia hagut mai, per magnitud, bàsicament, perquè no hi havia un antecedent a la ciutat mateix i com a esdeveniment en si, perquè és la primera vegada que la regata es podrà veure des de terra, per tant ni la mateixa Copa Amèrica tenia un antecedent en aquest sentit, i clar, evidentment estem parlant d'una ciutat mitjana que fa d'anfitriona d'un esdeveniment de magnitud mundial. Veiem aquí doncs dos pilotes, una més gran, l'altra més petita, i com tot això s'ha treballat perquè conflueixi i funcioni i estiguem avui aquí. Com ha estat aquest treball d'aquests darrers mesos? Oh, entenc que ha estat bastant intens, no?, tenint en compte aquests pocs mesos d'antelació, no?, amb què s'ha hagut de preparar. Doncs, bàsicament, sí, ha sigut un treball intens, no ho negarem. Qualsevol esdeveniment té un treball intens, fins i tot si fem un aniversari a casa. En aquest cas, el primer que s'ha hagut de fer ha sigut una coordinació, un exercici de treball transversal entre diferents àrees de treball, perquè no estem parlant de bombolles de treball, sinó que hi ha actuacions que afecten a dues, tres o quatre àrees, no només a part de comunicació, sinó a nivell de seguretat, mobilitat, espai urbà, etcètera, etcètera, amb la qual hi ha hagut un exercici molt important de crear una governança i que aquesta governança tingués la capacitat de treballar autònomament per àrees, però al mateix temps hi hagués aquesta visió transversal que permetés anar comunicant de la millor manera possible en funció de les actituds i de les responsabilitats de cadascú. Entenc que totes han estat complicades d'alguna manera. La mobilitat deu haver estat un repte molt important a assumir, tenint en compte, no?, tots els veïns de la façana marítima, que hi ha serveis bàsics, no?, hi ha centres educatius, hi ha el centre sanitari i el CAPI de Bajamar, no?, una mica com ha anat, no?, especialment aquest àmbit de la mobilitat. Bueno, què tal? La mobilitat és el gran tema, no només a nivell de preparació logística, sinó també a nivell de, possiblement, diríem que és quasi el que més afecta el dia a dia. Per tant, és el gran tema. Llavors, això s'ha treballat molt curiosament des d'un pla de mobilitat que es va generar a partir de l'organització que va arribar a Vilanova, i això s'ha digerit, s'ha analitzat i s'ha treballat, s'ha modificat per part de la policia local, de mobilitat, etcètera, etcètera, per mirar que hi hagués la menor afectació possible al dia a dia dels veïns de la zona. Sí que tenim serveis, com bé dius, d'escoles, a l'IES, tenim un pergolari, tenim escola de l'altra banda, el Llebeig, vull dir que tota la façana marítima està afectada, ja no només pel dia a dia dels veïns, sinó per aquestes escoles i el CAPI. S'ha parlat amb tothom, s'han habilitat accessos expressament per veïns, perquè els veïns han de poder accedir al seu espai. S'ha habilitat un pàrquing de veïns a la zona de la plaça de Xarxaires, que la confraria Pescadors ha cedit amablement, tot i que la concessió acabava. Han allargat aquesta concessió per poder donar cabuda i perquè els veïns tinguessin el seu espai. S'ha parlat amb el CAPI i s'han prioritzat que
minimitzéssim l'impacte en el sentit de que la gent que vingués sigui realment aquella que o es pogués desplaçar pel seu compte o aquells que no es podien desplaçar vinguessin en horaris de desplaçament lliure encara, que seran les primeres. O sigui, s'ha treballat i s'ha mirat de buscar el màxim d'escenaris possibles, tot i que segurament ens n'haurem deixat algun, perquè és impossible tenir-los tots detectats, per poder-los tractar cadascun de forma individual i poder donar la millor solució possible. Ja per anar acabant, a banda de tot aquest tema logístic, per Vilanova és una oportunitat molt gran de promoció econòmica, com deies fa uns moments, és un esdeveniment d'àmbit mundial. Què pot suposar, no, per Vilanova? Perquè més enllà, no, d'aquest tema més esportiu, no, també servirà per donar a conèixer tot el patrimoni de la ciutat en tots els seus àmbits. Per Vilanova jo crec que és probablement la campanya de màrqueting més gran que s'ha fet mai. Diria, no sé... Nosaltres estàvem analitzant i a nivell d'impactes que podem arribar a tenir, a nivell de marca Vilanova, al nivell de poder veure Vilanova i la Geltrú per la façana marítima de Barcelona, a nivell de que algú que es connecti a Nova Zelanda i posi la televisió i vegi les lletres del port de Vilanova, això arribar aquí és molt difícil, per no dir a nivell de pressupostos municipals impossible. Per tant, és la campanya de màrqueting més gran que tenim mai, és una finestra al món que se'ns obre durant 4 dies i són 4 dies que la ciutat té per brillar i per demostrar què és el que tenim. A part de tota la façana marítima, evidentment, també hi ha activitats aquí al Reis Village, on tenim finestres d'actuacions, on la cultura popular té la seva aparició en diferents escenaris, diferents entitats que participen, músics locals i també visibilitat de gent de mar. I un altre dels grans beneficis que jo considero més per la part operativa és, de banda d'aquesta campanya de màrqueting, és el fet que ens hem posat a treballar colze amb colze tota una sèrie d'agents de la façana marítima, des de la confraria, ports, nàutic, pendenis, daurada, tota la gent de Cota Zero, etcètera, etcètera, ens hem posat a treballar tots colze amb colze per afrontar aquest repte. La idea és no deixar de treballar, que aquesta taula de treball es continuï, per seguir donant visibilitat i per fer una estratègia de treball de façana marítima homogènia i endreçada. No sé si fidelitzar d'alguna manera també, no? Perquè més enllà dels visitants que vinguin a la Copa Amèrica, ara ho deies, no? També és un esdeveniment que es pot seguir, no? Per mitjans de comunicació i pot fer aquest efecte crida a la ciutat. Sí, exacte. De fet, nosaltres hem fet diversos lemes, no? I un dels lemes és per la gent que vingui presencialment aquí. Entenem que hi haurà molta gent que evidentment vindrà a veure l'esdeveniment de la Copa Amèrica. És perfecte, evidentment. Però el nostre lema és vinc per la Copa Amèrica i torno per Vilanova. Això per la gent que vingui. I per la gent que estigui fora, doncs mirar de poder aportar el màxim de Vilanova, com per exemple és una exhibició de banderers de comparsa i de xaranga de carnaval, perquè puguin veure el que tenim aquí i els hi pugui generar l'interès de que puguin venir a visitar la ciutat més enllà d'aquest gran esdeveniment esportiu. Molt bé, doncs Xavi Socias, coordinador de la Copa Amèrica aquí a Vilanova i la Geltrú, moltes gràcies per haver-nos fet 5 cèntims del que ha suposat l'organització d'aquest esdeveniment d'àmbit mundial a la ciutat. A vosaltres. Que vagi molt bé la feina aquests dies. Fins aquí, Mita, Xavi, jo veieu un esforç important logístic a la ciutat que aquests 4 dies es veurà reflectit. Doncs un esforç que ha fet Vilanova i la Geltrú per poder acollir aquesta competició excepcional, un engranatge complex, ara ens ho explicava el Xavi Socias. I bé, és l'aspecte més promocional, més d'impacte econòmic que busca Vilanova i la Geltrú. Aquests espais, aquestes finestres que hi haurà a l'escenari, aprofitarem per veure Vilanova en petit format, no? Algunes de les qüestions, sobretot a nivell cultural, més característiques. Mm-hmm. Està bé. Dèiem que era aquest vessant més promocional, Xavi, però tornem també a l'esportiu, perquè aquest mateix migdia ja s'ha fet aquesta primera roda de premsa oficial amb els 6 equips que participaran en aquestes regates preliminars. I que porten unes bèsties, perquè són unes embarcacions AC40, no són ben bé les que hi haurà a Barcelona, que aquestes són AC75, 75 metres d'embarcació. Aquí sí, folls d'última generació, que són aquestes ales, que són les que permeten la imatge tan espectacular de fer veure que volen les embarcacions sobre el mar, i com dèiem, avui ja estem en plena competició, perquè més enllà de tot el que hi ha, evidentment estem parlant d'una competició esportiva de màxim nivell. I avui els equips ja han fet una primera presa de contacte. Tots, recordem-ho, volen rellevar el Team New Zealand, que és el vigent campió i que busca el tercer ceptre de manera consecutiva. Tot això, com dèiem, amb unes embarcacions especials i, a més, que són monotip de disseny únic.
Si vols, doncs coneixem una miqueta més els protagonistes, que són de Nova Zelanda, Nova York, Itàlia, Suïssa, els Estats Units, que ja t'he comentat, i França. Són sis centres al centre del món aquestes dies a Vilanova. I a més, Xavi, només val guanyar aquí a la Copa Amèrica, perquè no hi ha segon, eh? No hi ha segon, és un dels eslògans, no existeix el segon. Això data del 51, del 1851, quan la reina Victòria va preguntar allà i va dir: bé, ens han guanyat els americans, perquè eren tots els regatistes de Londres i només un americà, i és el que va guanyar, i d'aquí el nom de Copa Amèrica. I la reina Victòria, diu la llegenda, que va preguntar: bé, hem perdut, però qui va segon? Reina, no hi ha segon. Doncs molt Majestat. Bé. Sí. Si us sembla, anem a fer una cosa, anem a conèixer una mica millor quins són aquests sis equips que se les hauran en aigües de Vilanova i la Geltrú, aquestes tres jornades de competició. Sis vaixells, sis equips i els millors regatistes del planeta. Tres regates preliminars, una sèrie final que decidirà el raptador, el rival del vigent campió, i la gran prova final per adjudicar-se el 37è trofeu de les 100 guinees, la 37a America's Cup. Dels sis equips, només un té assegurada ja la seva presència en la regata final. És el vigent campió de la competició, qui defensa el títol. L'equip que, per cert, també té el dret i deure, i l'avantatge, si el sap jugar bé, d'escoltar collir la seu on tindrà lloc la competició. En aquest cas, l'Emirates Team New Zealand, que el 2021 va ser campió a Auckland, precisament a casa, a Nova Zelanda. L'equip kiwi ha guanyat la corona quatre vegades, les dues darreres de manera consecutiva. La ratxa és bona, però evidentment queda molt lluny encara del rècord que ostenta el New York Yacht Club, el primer campió i que va ser capaç de defensar 24 edicions seguides al títol, allargant l'hegemonia 132 anys, que és la ratxa, per cert, més exitosa de la història de tot l'esport. L'objectiu, per tant, de tothom és raptar el campió i arrabassar-li el trofeu. La bateria de raptadors l'encapçala el Challenger of Record, el primer equip a postular-se com a tal, i que en aquesta edició és l'Ineos Britannia. L'equip, que compta amb una alineació de luxe capitanejada al timó per una parella, Ben Ainslie i Gilles Scott, amb un currículum espectacular, incloses sis medalles d'or olímpiques, va instal·lar-se a Palma de Mallorca fa mesos ja per anar tastant les aigües del Mediterrani. Pel que fa a la resta d'equips challengers, la resta de raptadors són el Luna Rossa Prada Pirelli italià, l'equip que va ser finalista en la darrera edició, que va instal·lar-se a Barcelona el juliol i que ha alternat els entrenaments entre les aigües catalanes i les de Càller, a Sardenya. El New York Yacht Club American Magic, hereu del primer campió de la prova i que és un dels grans favorits per talent i experiència de la tripulació a ficar-se en la prova final. La Lingui Red Bull Racing, de Suïssa, que ha estat una de les sensacions en les proves que s'han anat fent a Barcelona i que va ser un dels equips més matiners a instal·lar la seva seu central d'operacions a la capital comtal, concretament va fer-ho a l'espai dels antics cinemes Mare Magnum, fet que l'ha convertit en un dels equips favorits del públic català. I finalment, l'Orient Express Team France, darrer equip a postular-se per aquesta edició. Més desconegut que la resta, ja ha destil·lat talent i habilitat i vol passar de ser incògnita a ser la gran sorpresa. Ha arribat el moment, Vilanova obre aquesta 37a edició, Barcelona en decidirà el campió. Doncs aquests són els sis equips que es veuen les cares en aquestes regates preliminars de la Copa Amèrica Vilanovina. Dèiem unes petites meravelles, no?, de la nàutica, segurament els vaixells més ràpids, com a mínim, que veurem o que hem vist fins ara al port de Vilanova i la Geltrú, aquests fantàstics AC-40 que permeten volar, no?, pràcticament i literalment per damunt de l'aigua. Anirem coneixent, Xavi, aspectes tècnics d'aquests vaixells al llarg d'aquests dies, però avui també volem veure un aspecte intern, no?, d'un dels equips, perquè la casualitat, o bé la casualitat no tant així, però sí les característiques de la seva feina, de la seva professió, han fet que hi hagi un vilanoví en un dels equips nord-americans que participen a la regata. És una petita loteria, no?, que ell és especialista en salvament marítim, en salvament aquàtic, però és veritat que precisament per tot el currículum que té i per, evidentment, conèixer perfectament la zona on som, hem tingut la gran sort, la gran loteria, de que tinguem un vilanoví de ple endins, no?, al cor de la mateixa America's Cup i que, a més, ens hagi pogut atendre, la qual cosa és un plaer. Parlem del Ramsés Martí, eh? El Ramsés Martí, que correcte, segur, sí, que el coneixen de sobres perquè és el nostre expert de capçalera, podríem dir, en seguretat aquàtica. Té per davant quatre dies intensos, emocionants, on segurament també li tocarà patir una mica. De seguida l'escoltem, però, evidentment, el que ha fet és dedicar-nos uns segons i nosaltres feliços, perquè està amb ell el Jordi Martí Tor Júnior. Ja estàs aquí amb el Ramsés, no?
Doncs exacte, Xavi, Mita, aquí estem. Vilanova no només aporta tot l'escenari d'aquesta regata preliminar de la Copa Amèrica, sinó que també té un membre en un dels equips que participa en aquesta Copa Amèrica, com és en Francesc Martí. Francesc, què tal? Què tal, bon dia. Amb l'Amèrica Màgic, amb l'equip que podíem dir va fundar, no?, la Copa Amèrica, l'equip que va ser el germen d'aquesta competició, participant, suposo que amb els nervis, no?, amb menys d'un dia ja de començar la competició. Doncs sí, perquè diguéssim és la posada de llarg, no? Ens començarem ja a mesurar directament ja amb els altres equips, tot i que hem fet ja alguna regata d'entrenament, però diguéssim que comença, com diuen els cartells, comença l'acció. Abans de tot, de seguida et preguntaré què és això que fas, quina és la teva tasca dins de l'American Magic, però primer de tot, com un vilanoví arriba a enrolar-se en un equip de la Copa Amèrica? Doncs bé, suposo que sempre és un conjunt de casualitats, potser, no? Ells buscaven un perfil concret, buscaven un infermer d'emergències que a més tingués coneixements de navegació, que pogués en algun moment donat donar suport dins l'aigua si calia fer algun tipus de rescat. I podem donar les gràcies també a les xarxes aquestes tipus professional, tipus LinkedIn, que posen en contacte persones que busquen un perfil, no, perfils concrets, es van posar en contacte amb mi, van fer una oferta, a casa ho vam parlar i vam dir que podia ser una bona oportunitat i aquí estem. Sobte, no?, que una oferta d'aquesta per un equip tan potent o per una competició tan potent arribi a través de LinkedIn. Sí, és curiós, però la vida ja ho té, això, no? Vull dir que de vegades, vas a petar el lloc que menys tu pensaves i d'una manera tan ràpida com ha estat això. I des de l'abril que comences a treballar amb ells, quina ha estat la teva tasca i què és el que has estat fent durant tots aquests mesos? Doncs, primer de tot, aprendre moltes coses perquè és treure-hi la pols a l'anglès, primer de tot. Aprendre com treballen, perquè tots els equips tenen el seu tarannà diferent, treballant, generant, creant els plans de seguretat, modificant-los a Barcelona, a Vilanova, encarregant-me també de gestionar els problemes de salut que puguin sorgir a l'equip i preparar els elements de rescat, els elements d'atenció sanitària d'emergència que portem a bord i que hi ha a les bases, esperant que mai passi res, però hem de tenir tot llest. Com és la seguretat? Com es gestiona tot aquest tema de les possibles emergències que puguin aparèixer amb vaixells, amb embarcacions d'aquest tipus, no? Perquè no estem parlant de vaixells normals, podríem dir, estem parlant pràcticament de prototips, de vaixells de competició, de la C-40, la C-75, molt ràpids, molta tecnologia, poca tripulació. Com es gestiona? Perquè suposo que no és el mateix una emergència mèdica a una velocitat normal que els 90 quilòmetres o els 80 que poden agafar aquestes embarcacions. Doncs, com tota la gestió d'emergències amb la prevenció, intentant esbrinar quines coses poden passar, quines coses ja han passat, analitzant-les, mirar quines mesures de prevenció hi podem posar per tal de reduir els riscos, tot i que el risc zero no existeix, sempre estem predisposats a patir incidents, per tant, hem d'estar preparats, intentem prevenir-ho tot, però és molt difícil, però tenim material, tenim gent, i bé, estem tots, tothom està molt conscienciat amb el tema de la seguretat i en el cas de que passi alguna cosa, respondrà tot l'equip de manera segurament molt eficaç i molt eficientment. Suposo que des de l'abril moltes coses i moltes de les prevencions i dels plans que vas fer sobre paper, a partir de quan tot això es porta, ja ho portes als entrenaments, des de quan veu començar a entrenar i des de quan ja veu començar a retocar més coses? Bé, quan un ho fa sobre el paper, el despatx, les coses tenen un color i després quan les confrontes amb la realitat has de fer variacions, no? Sobretot per una persona que no tenia l'experiència de treballar en equips d'alta competició en navegació. Per tant, hi ha moltes coses que s'han hagut de modificar veient quina era la realitat, no? I el que tu suposaves que es gestionava d'una manera, veus que potser no és la manera més acertada. Però vaja, per això des del maig, juny, que vam començar a fer els entrenaments, s'ha anat modificant tot perquè tot sigui un engranatge que giri tot alhora i sempre esperant que no passi res, però estan preparats pel que pugui passar. Clar. Com està la tripulació de l'American Magic? Com està preparada, està a punt, ja que tu has dit que t'ocupaves també del tema de salut, que estiguessin tot ok, amb la Covid, que últimament també està començant a aparèixer de nou, estan tots bé? Sí, no, tots estem perfectament, sempre quan algú ha estornudat el mires així com dient, no fotis, tothom està bé, amb moltes ganes, els nervis que poden haver-hi per tal d'una competició, però també és cert que els regatistes, tenim dos regatistes, medallistes olímpics, gent que està molt bregada amb competicions d'aquest tipus, per tant, penso
penso que no tan sols hi haurà competició, sinó que també hi haurà espectacle. I suposo que fas d'anfitrió, no? Perquè no només és ja quan Barcelona, sinó quan ja es va decidir que també hi hauria una regata preliminar aquí a Vilanova. Suposo que has fet d'anfitrió, has mostrat Vilanova als 150 membres de l'equip de l'American Magic? El cert és que el que he fet és una mica de cicerone a distància, sobretot i que navegàvem, no? Doncs preguntàvem què era el xalet del Nin, per exemple. També molta feina que aprenguin a pronunciar el nom, també ha estat una feina important, no? La doble L els hi costa bastant, però bé, ells, el que han pogut veure fins ara, doncs, ha estat doncs, una ciutat doncs, costanera, una ciutat que jo considero alegre, a més hem tingut molts bons dies des que vam arribar, i suposo que tindrem una mica més temps doncs, d'explicar-los coses i que coneguin més bé el tarannà que tenim els vilanovins, potser una mica llunàtics, però també és el que ens fa doncs, particulars. Els hi està agradant ara les aigües, el terreny de joc, podríem dir, el camp de regates? Sí, la veritat és que sí, vull dir, troben maco, troben davant d'una platja, podem navegar bastant propers, hi ha hagut una bona instal·lació de pantalles a la platja, i segur que quan les platges si aconseguim que s'omplin i que la gent que vingui a veure'ns doncs, animarà veure que hi ha tanta gent pendent doncs, del treball que fa l'equip. Ara, a nivell més esportiu, tu m'has dit que a nivell esportiu abans no havies tastat gaire la vela competitiva. T'està agradant això d'aquesta tensió que hi ha i tota la pressió que hi ha per un equip que vol revalidar el títol? Sobta una mica perquè ha estat un aprenentatge constant i diari, no? Des del primer moment que veus que el vaixell doncs, realment vola per sobre l'aigua, en la C75, doncs, que veus que porten ciclistes a bord, gent que va pedalant generant energia, i això i tot el que comporta doncs, un equip de competició que quan ho vius per primera vegada et sorprèn, hi ha coses que costen d'entendre, però a poc a poc et vas doncs, ficant dins el tarannà del que és un equip de competició i entens moltes de les coses que quan vas arribar et sorprenien de mala manera. Ramsès, moltes gràcies per atendre'ns, que vagi molt bé aquests dies de regates, avui encara jornada d'entrenaments, però demà i fins diumenge hi ha la competició i amb moltes ganes que tot et vagi bé, òbviament amb aquest American Magic. Moltes gràcies, espero que ho podeu gaudir tots. Doncs en Ramsès Martí, a veure si aquest American Magic aconsegueix tornar-li a prendre el títol al Team New Zealand. Estarem pendents amb aquests 3 dies de regates i els entrenaments d'avui del que passa amb aquesta regata de la Copa Amèrica aquí a Vilanova. Doncs hem pogut conèixer una mica millor, com es diu, des de dins d'un equip, aquest vessant mèdic també d'aquest equip nord-americà, tota una experiència també, Xavi, per Ramsès Martí, poder viure això. Sí, jo ja tinc equip, no? Normalment jo, com soc dels esports, jo haig d'escollir l'equip preferit, i en aquest cas doncs, jo ja tinc equip perquè tenim un vilanoví, que potser em faria il·lusió perquè és el Team New Zealand el que ens ha escollit, no? D'alguna manera, sí. A Barcelona, a Vilanova com a la seu, perquè recordem, no? Ara ho dèiem, que qui guanya té dret a escollir on vol organitzar la següent, però també és veritat que sí, tenim el Ramsès Martí allà, doncs vinga, amb el New York, perquè a més recordem que és el primer guanyador de la competició. Aquell que va anar en una prova farcida de iots i d'embarcacions britàniques i va dir, doncs ara vinc jo i guanyo. I a més, pel que diuen les cròniques d'aleshores, va guanyar sobrat, tant que quan arriba no es veia el segon, i d'aquí una miqueta també la llegenda que comentàvem. I tant com que ha agafat aquest nom, aquest d'Amèrica, aquesta Copa d'Amèrica en honor, aquesta goleta que va ser la guanyadora d'aquesta primera competició. Doncs dèiem ara que tenim aquest vilanoví en aquest equip nord-americà, però de vilanovins també n'hi ha d'altres que participen en certa manera en aquesta edició de la Copa Amèrica. Una edició que no hagués estat possible si no hagués sigut en part també per la contribució de fins a 350 voluntaris que s'han hagut de formar també, Xavi. Sí, al final la bossa era d'uns 1.000, han escollit els que coneixen millor la zona, els que s'adaptaven millor a les característiques, i a mi quan parlem de voluntariat i en aquest cas de temes relacionats amb els esports, bé, no puc sinó fer menció als Special Olympics, que van tenir segurament el primer gran esdeveniment a nivell mundial que va posar Vilanova i la Geltrú al mapa, com a mínim un dels gegants, i on el voluntariat no és que fos important, és que era bàsic, sense el qual era impossible. També és veritat, i ho hem de dir, que és un dels temes que al principi de tot va aixecar una mica de controvèrsia també, sí, pel perfil de voluntariat que requeria i pel fet que no fos remunerat en una competició que és privada, no? I que mou tants milions d'euros com és aquesta America's Cup. En tot cas, el que hem volgut fer també és saber com s'ha organitzat i sobretot com ha estat aquesta formació, aquesta tria, i quin és el perfil d'aquests 350 voluntaris que aquests 4 dies faran possible el desenvolupament d'aquest esdeveniment a Vilanova.
Gairebé 900 persones s'han presentat voluntàries per col·laborar i ajudar en les tasques que siguin necessàries de la Copa Amèrica. De totes elles, se n'han seleccionat unes 350, que són les que aquests dies estan rebent la formació necessària per poder col·laborar amb les tasques organitzatives. Hi ha la part general, que és la part que reben tota l'equip de voluntariat per igual, és aquella formació més genèrica, no? Que és la Copa Amèrica, perquè hem vingut a Vilanova, que esperem de l'equip de voluntariat, i després, abans del migdia o a primera hora de la tarda, tenen lloc les formacions específiques, no? No és el mateix una persona que està a l'aigua que una persona que està al Race Village, no? I això és el que avui els intentem explicar, que cada cap d'àrea, de cada àrea en concret, explica al seu equip de què anirà la seva posició, quins horaris faran, on se'ls espera cada dia, etc. El perfil dels usuaris que s'han presentat com a voluntaris és molt divers, però la gran majoria són apassionats del món de la nàutica que volen viure aquesta competició des de ben a prop. Estic molt vinculada aquí al port de Vilanova, treballo amb el sector de lloguer de barcos i l'escola de vela em va dir: "Ai, vols ser voluntària?" I vaig acceptar-ho. Sempre m'ha agradat el tema del mar, el tema de la vela, navego un patí català i sempre m'havia donat molta atracció el tema de la Copa Amèrica. L'havia seguit, doncs, quan fes a qualsevol lloc del món, doncs, el seguies per internet, les regates, com anaven. Llavors, aprofitant que es feia aquí, doncs, aquí estem. Tenim estudiants, tenim persones joves, tenim persones ja d'edat més avançada, tenim persones jubilades i, per tant, doncs, d'entrada tenim un gruix de persones molt variada. Sí que totes amb una gran experiència o, com a mínim, amb un interès especial, o bé per la ciutat de Vilanova i, per tant, una cosa que reben i que se la senten molt seva, o bé perquè realment tenen un interès molt gran en tot el que és l'esport aquàtic i, per tant, doncs, l'esport de la vela. Més enllà d'algunes veus crítiques amb el format de voluntariat que proposa la Copa Amèrica, des de l'organització ho veuen com una oportunitat per poder-la viure des de dins. La vela a casa nostra encara té aquest sentit, no? Potser un pel elitista, bé, un tipus de públic que entenem que pugui desencaixar una mica, no? Però al final el voluntariat és una acció, com bé diu la paraula, voluntària, i que, per tant, doncs, que les persones s'uneixen a nosaltres de manera totalment voluntària, que nosaltres estem molt convençuts de que, i en aquesta línia treballem, que no ocupem posicions de feina i que, per tant, simplement el que fem és obrir les portes, en aquest cas a la ciutadania de Vilanova i la Geltrú, perquè puguin participar d'aquest esdeveniment d'una manera diferent, no? Aquelles que vulguin. Des de l'organització també apunten que el voluntariat aporta uns valors a l'esdeveniment que fan que la gent de Vilanova i la Geltrú pugui fer-se aquesta competició una mica més seva. És que a qui li agrada el món de la nàutica i, per tant, no es podia perdre, no?, des de qualsevol vessant un esdeveniment com aquest. De fet, recordem, ho hem dit una i una altra vegada, és la primera vegada que es pot veure la competició des de terra ferma, però, si no, normalment has d'agafar el vaixell i marxar a alta mar, que és el que també passa aquí, perquè prèvia cita, prèvia apuntar-se, comentaven des del propi Club Nàutic de Vilanova, que és on s'havien de fer els tràmits, sí, que fins a 800 embarcacions han demanat ja cita per poder assistir de primera mà i gairebé in situ aquests 4 dies. És tot el Club Nàutic, ens venia a dir, no? Aproximadament. Sí, jo crec que sí, deu voltar això, els socis del Club Nàutic, els que tenen aquí, no?, totes les seves embarcacions. Sí. Per tant, és com si es posessin d'acord un dia i sortissin tots a la mar alhora. Per tant, una autèntica barbaritat. Uh-huh. Per això et dic que el que li apassiona, i des d'aquí un petó al meu sogre, que també, el Sergi, que és un apassionat de tot el món de la nàutica i que és dels que aquests dies anava preguntant: on te podem anar, on te no podem anar, jo no m'ho perdo, bé, apuntat a l'agenda, perquè evidentment és gran esdeveniment. Un seguiment per terra, mar i aire, també, perquè sí, no sé si ho senten i fins i tot ho poden veure aquí darrere nostre, des d'aquestes instal·lacions del Club Nàutic, que ens van sobrevolant helicòpters, eh? Això està sent una constant des de primera hora del matí, fins i tot algú es preguntava si havia passat res. Bé, sí que passa. Anaven arribant trucades. Passa la Copa Amèrica, eh? Exacte. Anaven arribant trucades. Hem vist diversos helicòpters, no sé si és normal. Bé, no és normal, però no és preocupant. Està previst, perquè també des de l'aire s'està controlant. Hi ha també un dispositiu de seguretat que aquests dies hem anat explicant, extraordinari, al voltant d'aquest esdeveniment, amb coordinació de diferents cossos policial i serveis d'emergències, també. Parlàvem ara dels voluntaris, Xavi, i dèiem que era un dels aspectes que havien generat certa controvèrsia. No l'únic, però... No l'únic, perquè, de fet, el propi model que representa la Copa Amèrica no és acceptat per tothom. I, de fet, s'ha constituït una plataforma en contra de la Copa Amèrica, no tant només en si per l'esdeveniment que aquests 4 dies ocupa Vilanova, sinó també pensant en el gran esdeveniment de l'any que ve a Barcelona. Una plataforma, Xavi, que es presentava la setmana passada, sí, fa uns dies, i que aquesta tarda, de fet, coincidint amb la inauguració de l'esdeveniment oficial, la inauguració oficial, sí, doncs ja ha anunciat també... Sí, a la cerimònia d'obertura a les 7, oi?
Sí, sí, a les 7 de la tarda ja han anunciat que faran alguna mobilització també al respecte. Bueno, és el que dèiem, no mai plou a gust de tothom i a sobre, en aquest cas, és el que deies, és l'impacte ecològic i ambiental que té i després tot el que mou al darrere aquest negoci. Ja està bé, no? Ja està bé que hi hagi opinions discordants i evidentment els hem de donar veu. I tant, i els donem veu. Recordem una mica quins són els arguments contraris a aquest esdeveniment per part d'aquesta plataforma No a la Copa Amèrica. Les veus crítiques de la Copa Amèrica han arribat per part d'una plataforma que aglutina una cinquantena d'entitats i al voltant de 500 persones a títol individual i que ja ha anunciat mobilitzacions durant els dies de regata, la primera aquesta tarda, davant el monument a Francesc Macià. Argumenten que en un context d'emergència climàtica i escassetat de recursos hídrics, aquest esdeveniment que arriba des d'avui a Vilanova i la tardor del 2024 a Barcelona tindrà un impacte molt negatiu, afirmen, en termes d'emissions de CO2 i de consum d'aigua. Alerten també del context d'emergència habitacional i creixent exclusió social actual i que una activitat com aquesta, afirmen, generarà un efecte inflacionari i suposa una despesa pública innecessària. Les grans empreses i les transnacionals van ser les principals beneficiades de la competició. Per contra, el teixit productiu local va quedar en un pla secundari en la distribució dels guanys. L'Ajuntament de València va haver de pagar una factura que es va enfilar fins als 370 milions en total. Multitud d'estudis assenyalen que el Mediterrani és un dels mars més contaminats del planeta. Aquest dèficit de gestió de residus propicia la seva arribada al mar, convertint-los en brossa marina. Sens dubte, la massificació que un esdeveniment com la Copa Amèrica implicarà al nostre litoral proper no farà més que empitjorar el problema. Doncs aquest és el resum d'algunes d'aquestes veus crítiques d'aquesta plataforma que ha anunciat diverses mobilitzacions al llarg d'aquests 4 dies de regates. Veurem aquesta tarda què passa, com va aquesta manifestació i si s'esdevenen doncs, noves mobilitzacions al llarg d'aquests dies. Un altre sector que també s'ha vist en certa manera perjudicat o afectat, podríem dir, per la celebració de la Copa Amèrica de manera directa, a més, ho són els pescadors, la Confraria de Pescadors de Vilanova, que veurà alterada en certa manera la seva activitat pel que fa especialment doncs, les subhastes de la tarda. Aquestes setmanes han estat negociant des de la Confraria de Pescadors amb l'organització de la Copa Amèrica i sembla, Xavi, que finalment s'ha arribat a un acord perquè els pescadors considerin que se'ls compensen aquests dies en què no podran desenvolupar amb normalitat tota la seva activitat. La subhasta de peix de la tarda a la Confraria de Pescadors de Vilanova s'atura avui i demà divendres per la regata preliminar de la Copa Amèrica. Han estat unes setmanes de negociacions, però finalment s'ha arribat a aquest acord d'aturada de l'activitat, tot i que no se n'ha fet públic els detalls. L'activitat de la subhasta de peix, doncs, s'atura durant 2 dies a la tarda, sobretot per les dificultats de mobilitat que hi ha aquests dies de vehicles i persones i que acabaria afectant el procés de comercialització del peix. A la pràctica, afecta al voltant del 60% de pescadors de la confraria. Les barques de nit, però, sí que treballen sense restriccions. Des de la Confraria de Pescadors de Vilanova, a través de xarxes, han explicat que són conscients que la regata preliminar és un esdeveniment històric que suposa un bé general per la comunitat i que ajudarà, afirmen, a promoure i preservar les tradicions marineres. També destaquen que la Copa Amèrica permetrà mostrar al món la història del port de Vilanova i la Geltrú i donar a conèixer també els productes de la costa del Garraf. Doncs aquest acord que ha arribat finalment amb la Confraria de Pescadors de Vilanova i la Geltrú, els pescadors que ens deien doncs, que posaven per davant aquest interès general que tenia aquest esdeveniment doncs, per davant del que ells consideraven que podia ser doncs, un petit perjudici, no? El fet de que els afectés aquestes subhastes. Xavi. I això, d'acord, parlem-ne i arreglem-ho, no? Perquè si ha de ser un greuge sigui el mínim possible i si no, perquè igual que nosaltres mirem pel bé comú, doncs també com a mínim puguem sortir el menys perjudicats possible. Bé, ha estat un dels aspectes que s'han hagut de negociar. Segur que n'hi ha hagut molts d'altres al llarg de l'organització d'aquesta Copa Amèrica. Vilanova i la Geltrú, dèiem, una gran oportunitat per la ciutat de Vilanova a nivell de projecció. Així ho concep l'Ajuntament de Vilanova i qui segurament millor ens ho pot explicar és el seu alcalde, Juan Luis Ruiz, que, de fet, ha estrenat el seu mandat, la seva estrena, pocs mesos d'haver estat investit alcalde de Vilanova i la Geltrú, amb una gran prova de foc, com ho és aquesta Copa Amèrica. És així, oi, Pere Lobato?
Hola, Mita, hola, Xavi. Efectivament, estem amb l'alcalde de Vilanova i la Geltrú, Juan Luis Ruiz, que aquests dies ha exercit, òbviament, com a alcalde amb tot el que té a veure amb la Copa Amèrica, però que avui, òbviament, també continua com a alcalde, però ara ja potser una mica també més com a espectador, com a mínim, no?, una mica. Home, les dues coses, no?, les dues coses, perquè al final un és alcalde a les 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, no? No, per tant, doncs, escolta'm, jo avui, doncs, complint les meves, no?, obligacions com a alcalde, com a consistori, em sembla que Vilanova i la Geltrú està preparada, no?, per recollir, doncs, aquest important esdeveniment esportiu, i així ho demostrarem, no? Clar, molta gent, un dels comentaris més repetits avui era, ostres, si això són les preliminars de la Copa Amèrica, com serà la Copa Amèrica l'any que ve, no? Jo crec que una mica, no sé si ja s'ha fet la feina, com a mínim, de promoció, és a dir, una part de la feina de promoure la ciutat ja s'ha fet. Sí, està clar, jo crec que en això és evident que en aquests darrers mesos, especialment aquestes darreres setmanes, doncs Vilanova i la Geltrú s'ha situat, no?, en el mapa mundial d'esdeveniments esportius, no? Just avui, ahir, abans d'ahir, diferents mitjans d'abast nacional han fet reportatges concrets, no?, sobre aquest esdeveniment que ens situa a nivell internacional. Jo crec que com a ciutat és una oportunitat que no podem deixar perdre, no? I és una oportunitat també per posar en valor un dels actius principals que tenim com a ciutat, que és precisament tot aquest entorn, no? Aquesta façana marítima, no? Els quilòmetres de platja, un port impressionant, no? I per tant, és a dir, tot el que gira al voltant de l'economia blava, no? I això serà i és una de les prioritats del govern municipal i en tot cas aprofitar, no?, la Copa Amèrica per poder posar en valor tot el que fa referència, doncs, a l'economia blava a la nostra ciutat. Està previst, es podrà saber, el retorn econòmic que generarà tot això? No sé si es pot calcular d'alguna manera. No, segurament, jo ara mateix sóc incapaç de, no? Jo crec que ara mateix no es pot saber. En tot cas, jo crec que la mateixa organització és ben segur que deuen tenir els seus càlculs fets. Però bé, jo crec que no hem de quantificar, no?, el retorn en termes econòmics. Crec que és un error. Jo crec que hem de parlar del tema més reputacional, no?, de situar, no?, la ciutat en el mapa, no?, de que som avui i durant aquests dies, com a esdeveniment esportiu, a nivell mundial som el referent, no?, i per tant tots els ulls estan posats, no?, a la nostra ciutat. Em sembla que aquest és, diguéssim, l'actiu que té precisament, aquest és el retorn, no?, que té aquest esdeveniment per la ciutat, més que en termes econòmics. És evident que els hotels estan plens, els apartaments també, els restaurants, doncs, plens, i tot això, evidentment, genera riquesa, no?, riquesa que, bé, que nosaltres, evidentment, doncs, aprofitarem i la ciutat, doncs, aprofitarà, però repeteixo que més enllà dels termes econòmics, jo crec que ho hem de viure més, no?, i posar en valor des del punt de vista de projecció, no?, i de reputació. No sé si això també aquest pot ser un moment o una oportunitat per, no sé si pot generar el debat de si falten o no hotels i què es pot fer per obrir-ne de nous a nivell d'inversió o a nivell urbanístic també, no? Bueno, en això estem, eh? En això estem. Actualment a la ciutat disposa, no?, de solars de mús hoteler i en tot cas em consta que en algun cas concret hi ha alguna proposta, no?, que està sobre la taula, juntament amb els propietaris, i s'està treballant. Però jo tampoc voldria obrir el debat aquest de si necessitem més hotels o no. Què és primer, l'oferta o la demanda, no? Per tant, tenim els hotels que la ciutat requereix, no?, en funció de la demanda que tenim, no? Per tant, jo crec que més enllà d'això, que el que sí que hem de treballar és perquè el turisme i tot el que genera el turisme sigui sent, no?, una de les activitats econòmiques de la nostra ciutat, sense renunciar, evidentment, doncs, als altres sectors econòmics que la nostra ciutat, doncs, de manera tradicional, doncs, ha estat motor de l'economia, no?, la indústria, evidentment. Nosaltres parlem de reindustrialització, no?, perquè la indústria genera ocupació de qualitat, és un referent, no?, i és a la nostra ciutat, hem tingut, doncs, empreses referents, no?, en el món de la indústria. Per tant, nosaltres volem continuar sent industrials, però volem continuar també sent turístics, no?, i per tant, sense renunciar a res. A mi m'agrada parlar sempre que és que Vilanova ha de ser turística, Vilanova ha de tenir turisme, no ha de ser turística des del punt de vista que el motor econòmic sigui el turisme, no? Jo crec que això no seria bo, tampoc estem preparats per això i tampoc volem ser això, no? Ara, jo crec que hem d'aprofitar els actius que tenim a la nostra ciutat, també la nostra situació geogràfica, doncs, no?, molt a prop de Barcelona, de Sitges també, que és un referent també, doncs, turístic, no?, i que, mira, ara durant aquests dies parlant amb els organitzadors de la Copa Amèrica, no?, i gent de Barcelona i de l'àrea metropolitana, han descobert Vilanova i la Geltrú.
és que, diu, és que tenim una ciutat magnífica, espectacular, amb uns actius brutals, no? De tot això es tracta, d'aprofitar aquests actius, no?, per generar riquesa i després distribuir-la, no? I breument, li haig de preguntar també per aquestes veus crítiques que s'han sentit al voltant de la celebració d'aquesta preliminar de la Copa Amèrica a Vilanova i la Geltrú. Bé, doncs respectar-les com no pot ser de cap altra manera. Crec que és un error, no?, posicionar-se en contra d'un esdeveniment que ens situa en el mapa, que a més doncs, donarà prestigi, però en tot cas també el que els hi demano, no?, a aquesta plataforma és respecte i civisme, no?, i en tot cas que facin les reivindicacions, no?, que hagin de fer, però home, amb civisme i amb respecte tant per aquells, que és la immensa majoria de la ciutat que estem d'acord, com per la pròpia organització, no? Aquesta nit ja han aparegut pintades, ja ha hagut algun destró, alguna destrossa de mobiliari urbà, cosa que em sembla que s'equivoquen, no? Per aquí un pot estar en contra, manifestar-se en contra, però sobretot ser respectuós i amb un comportament cívic, i això és el que jo els hi demano, no? Molt bé, doncs, Juan Luis Ruiz, alcalde de Vilanova i la Geltrú, moltes gràcies per haver-nos atès i que vagi molt bé aquests 4 dies, ara ja, a gaudir de la feina feta aquests dies. Perfecte, moltes gràcies a vosaltres i sobretot per la feina que també tindreu aquests dies, no?, de seguiment d'aquest esdeveniment. Gràcies. Doncs, gràcies a vostè. Doncs això és tot, Mita, Xavi, des d'aquí, des del Trajo de Garbí, que és un altre dels escenaris importants d'aquesta celebració, d'aquestes preliminars de la Copa Amèrica Vilanova i la Geltrú 2023. Doncs gràcies, Pere, en companyia de l'alcalde de Vilanova, Juan Luis Ruiz. Algunes reflexions de l'alcalde i també reflexions, Xavi, que sorgeixen arrel de la celebració, no?, d'aquesta copa, sobre el model de turisme, sobre models econòmics, sobre models de ciutat. Ja ens agrada parlar i, per tant, si hi ha un gran esdeveniment que obre el meló, doncs nosaltres feliços de poder-ho fer. I en aquest darrer punt de connexió d'avui, d'aquest especial que hem fet de l'Aldia, des de la mateixa Copa Amèrica, doncs feliços de poder-ho fer. I sí que és veritat que hi ha una feina al darrere i ja està bé que també... També per nosaltres, com deia l'alcalde una mica, perquè era una mica una incògnita, no?, de què ens trobaríem. Tampoc es viu cada dia un esdeveniment d'aquestes dimensions a nivell professional. I són moltes coses a controlar a nivell logístic de ciutat, i això vol dir també que hi ha moltes afectacions directes i que tothom pregunta, i per tant nosaltres, com d'alguna manera tenim aquesta labor social, doncs feliços que ens ho preguntin. Ara ja sí, ara ja ha arribat el dia i ara ja simplement treballar, d'acord, però gaudir-ho també, ni que sigui una mica. Sí, convidar-los a baixar, baixin, facin-ho a peu, sempre que sigui possible, i podran gaudir d'una doncs, Vilanova una mica diferent, no?, al llarg d'aquests 4 dies. Ens acomiadem en aquest punt, en aquest informatiu especial. Els hem acompanyat al llarg d'una hora en directe des del Club Nàutic de Vilanova, en aquest escenari incomparable d'aquestes proves de la Copa Amèrica. Demà els esperem amb més. Que vagi molt bé i gràcies per la seva atenció. Adéu-siau. Adéu-siau, sigueu bons.